Hola, em dic Ada i aquest llibre és en castellà. Com podeu veure, es diu Missa Trágame. Va, que el protagonista té un company a l'escola que es diu Pepón el Pelón. I ell va, com tenen taules, baixa a la taula i tanca els ulls forts i diu Missa Trágame. I és com si se l'empassés. I allà és com un refugiat mentre aquesta estona. I a mida del camí es va trobant persones, per exemple, i també li van plovent coses. A una vegada li plou per aigües. I després hi passem, es troba la seva amiga i que li explica per què està allà, no? Perquè, per exemple, no sé què, no? I llavors el protagonista li diu per què ell està allà. I cap al final es troba el Pepón, el Pelón, i que és com... I és així, que està com així, i li diu, vols anar a la meva festa? I ell, clar, com vol anar a la seva festa, doncs li diu que sí. I al final es fan amics. Adeu!